Us presento l'equip de deganat, que és el qui en aquests moments està al capdavant de la facultat. Com ja heu conegut, és la degana, la Marta Bertran, que us ha donat les primeres paraules de benvinguda. Una persona amb qui també contactareu quan feu les pràctiques i tot el que és els òrgans de participació estudiantil a nivell d'òrgans de govern és la Sílvia Blanc. Com a vicedegana d'Estudis de Grau estic jo mateixa, la Lourdes Martínez. Tot el que és relacionat amb els delegats, amb la representació dintre dels grups de docència o tot allò que els que marxeu fora en algun moment a fer algun període, no?, de nivell d'intercanvi internacional, sigui Erasmus, sigui CUE o pràctiques a l'estranger, amb això us trobareu amb la Georgette Llong com a vicedegana d'Estudiants d'Internacionalització i tot el que és innovació, màsters i sistemes de qualitat dels nostres estudis estaran vosaltres o contactareu amb la Marilisa Vidaló. Aquestes persones són les que conformem a l'equip de deganat que, a més, està conjuntament coordinat amb aquí teniu els coordinadors de cada un dels graus que esteu aquí presents. Disposeu de la seva benvinguda en la pàgina web a cadascun de vosaltres. Us han fet també un petit vídeo perquè pugueu veure'ls, no?, parlant. Per un costat tenim la Naimé Sales, que és qui s'encarrega de l'educació infantil, l'Aleix Barrera a Pedagogia, la Cristina Mercader, la coordinadora d'educació primària, i el Ricard Benito, el coordinador d'educació social. I els veureu al setembre sense cap problema i ja els veureu en persona. Dos punts molt importants de la facultat, i ara per qualsevol consulta que tingueu a nivell de matrícula, de pagaments, d'organització del grup en el que pertanyereu, és la gestió acadèmica. I aquí disposeu del telèfon i del correu electrònic i tot el que és aules, distribució, objectes perduts, totes aquestes coses, teniu les lípiques, el suport logístic i punt d'informació. I aquí també disposeu del telèfon i d'un correu electrònic per quan consultes en aquestes temàtiques. Com estem organitzats? Vosaltres heu vingut i esteu assignats amb uns estudis. Per un costat tenim grups de matins en alguns estudis, grups de tarda en altres estudis i la gent del doble grau que tant esteu matí com tarda. Més o menys, com estem organitzats? Pedagogia, que sou el grup 1, vale? Només veniu a classes de matí, educació social el mateix, que sou el grup 2. Tenim un grup d'educació infantil, que és el grup 61, que també ve al seu horari fonamentalment de Madrid, i dos grups d'educació primària, que són el 21 i el 31, que també veniu fonamentalment de matí. Dic fonamentalment perquè sabeu que quan hi hagi pràctiques, l'horari és de matí tarda perquè o l'horari del centre o de l'escola on anireu a fer les pràctiques, d'acord? Aquest horari de matí incorpora de les 8 a les 2 de la tarda, vale? Amb classe, entre classe i tutories. Els del doble grau vindreu, esteu amb un grup d'infantil i amb un grup de primària. Hi haureu alguns que esteu en el 62 d'infantil de tardes i el 31 de primària de matins i uns altres que esteu en el 61 de matins d'infantil i el 41 de tardes de primària. Ho anireu sabent, eh? Ara sé que costa una miqueta, però ja anireu entrant. I després tenim grups de tarda. En aquest cas és el 62 d'infantil, el 41 de primària i el 71 de primària que fa tota la docència en anglès. Els horaris de tarda són de 3 a 9 de la nit, que heu d'estar disponibles entre les classes i les tutories. Importantíssim, després d'avui, que ja després us explicarem tot el procés de matrícula, quan ja poseu els peus a la facultat, i ja estareu totalment dintre del que és el campus, és el 3 i 4 de setembre. El 3 i 4 de setembre, aquest dimarts i dimecres del mes de setembre, són les jornades d'acollida. Són unes jornades obligatòries d'assistència i us esperem. No ho fem, no tenim un auditori tan gran en la nostra facultat i ens anem a l'auditori de la Facultat de Filosofia i Lletres i Psicologia. Demaneu on està, que està molt a prop nostre, però ja segur que hi arribareu. I els grups de matí, us esperem a les 9 del matí allà el dia 3
I els grups de tarda us esperem a les 3 de la tarda a l'auditori el dia 3. La jornada d'acollida són dos dies, el 3 i el 4. Us enviarem la informació, estarà penjada al web i us l'enviarem també per correu electrònic perquè tingueu el calendari, eh? Però és important que aquests dos dies les persones que veniu als graus d'educació primària dels grups de matí, que són el 21 i el 31, que us deia, i els que veniu a pedagogia, aquest dia, justament el dia 3, a les 9 del matí, us esperem a l'auditori, però us demanem que, si us plau, porteu l'ordinador portàtil que tingueu o alguna tablet, perquè hi ha un test de llengües que s'ha de fer a través de l'ordinador i que el farem allà mateix, però necessitem que cadascú porti el seu dispositiu. I el mateix passa pels grups de tarda també del dia 3 de primària. Els estudiants de primària del grup 41 i del grup 71, el dia 3 de setembre a l'Auditori de Lletres, us esperem a les 3 i porteu, si us plau, el vostre ordinador o tablet per poder fer aquest test de llengües. I també hi ha un curs propedèutic que aconsellem, no? Que tots els que ara mireu aquestes preguntes, no? És per adquirir abans de començar els estudis, qui creieu que aneu fluixos en aquest sentit, les competències digitals que us ajudaran a tot el grau a poder utilitzar totes les eines i tots els canals de comunicació amb els que farem les assignatures i ens adreçarem a vosaltres i estarà tota l'estructura de l'autònoma. Llavors, hi ha una xarxa que es diu Eduoram. Si no la sabeu emprar, doncs és un motiu per assistir-hi. Si tot el que és el OneDrive, el Microsoft Office 365, amb totes les eines que proporciona, si no domineu gaire, és necessari que tingueu aquesta prèvia per poder després desenvolupar tots els continguts. Heu de tenir-vos seguretat de que sabeu cercar informació de forma fiable a la xarxa. Després, que sabeu utilitzar el Moodle o el campus virtual, un espai virtual d'aprenentatge que, si no ho heu fet a l'institut o d'on vingueu, doncs bueno, heu de tenir seguretat en moure's en aquests entorns. I després també els elements bàsics per utilitzar la intel·ligència artificial d'una manera ètica que sí, ens sigui útil, eh? Però que no sigui algú que us disminueix la capacitat d'aprenentatge. Llavors, si no podeu contestar afirmativament a aquestes preguntes, no, o veieu que esteu coixos, teniu una oportunitat i és de fer aquest curs propedèutic just abans de començar la jornada d'acollides el 3 i 4 i el curs propedèutic seria el 5 i 6 de setembre, el dijous i divendres abans de començar. Tots els que estigueu interessats s'ha de fer la inscripció. Tindreu ara una sessió informativa el 26 de juliol a les 12 i us podreu connectar online i les inscripcions just després de la sessió informativa fins al 30 de juliol. I aquí veieu, són 30 euros i 15 hores de durada. Tots els que estigueu interessats, doncs s'ha de fer la inscripció en el moment. Primer assistiu a la presentació i tindreu les eines necessàries per moure-us de la millor manera possible, ràpida i eficaç, per tot el que són les connexions i les formes de comunicació de la universitat. Calendari acadèmic. Us deia, us deixem, com qui diu, lliures el dia 2, val? Per acabar d'aterrar i començar el setembre, però el 3 ja us volem a les 9 del matí o a les 3 de la tarda a l'Auditori de Lletres. Aquest dia 3 i el dia 4 haureu de matir els grups de matí a matí i els grups de tarda a la tarda perquè estaran plens d'activitats, de coneixement de tot el que és la universitat o la facultat, serveis i el grau i el grup en concret amb els companys i companyes, el coordinador, coordinadora i el tutor, tutora, que us acompanyarà durant l'inici i part dels vostres 4 o 5 anys entre nosaltres. No, no, tira enrere, espera. Vale. Us deia, el 3 i 4 obligatoris venir en aquestes jornades d'acollida, per tot això, el 5 i 6, qui necessiti la propedèutica, endavant, i sí que tothom, i ja comencem amb horari de classes i d'assignatures el 9 de setembre. I tenim dos semestres organitzats a la universitat i a la facultat. El primer semestre serà del 9 de setembre al 31 de gener. Com us deia, els grups de matí de 8 a 2 i els grups de tarda de 3 a 9. I el segon semestre serà del 10 de febrer al 4 de juliol, que és el que
Tot aquest període és el que hi pot haver docències, exàmens, recuperacions, tota l'activitat lectiva. Per les persones que teniu necessitat d'algun reconeixement, d'algun acompanyament, perquè teniu alguna discapacitat o algun hàndicap a nivell d'inclusió, tenim un servei a la universitat, que és el PIUNE, i que disposeu d'una sessió informativa perquè us expliquin exactament i que puguem acollir la vostra discapacitat o necessitat educativa específica. Llavors, hi ha una jornada, que és el 17 de juliol, que us podeu inscriure perquè pugueu escoltar i que us expliquin exactament en què consisteix i vosaltres decidiu si ho feu públic o no i quin acompanyament conjuntament anirem programant amb vosaltres. I ara li passo la paraula al David, que és qui us explicarà exactament com va tot el procés de matrícula, que és ara amb el que us heu de concentrar sobretot. D'acord, Doncs doncs, si de cas, Lourdes, tu pots mirar la sala d'espera mentre vaig explicant val. aquesta part, perquè així ja no vaig estar en pendent. Doncs ara us explico una mica la part més pràctica, concreta, de la matrícula que es desenvoluparan aquests dies que falten del mes de juliol. Aleshores, pel que fa al calendari de matrícula, en principi, el primer període de matrícula, que és el que està previst per les persones que han obtingut la plaça en aquesta primera assignació a la seva primera preferència, aquesta matrícula la farem entre el dia 12 i el dia 17 de juliol, és a dir, a partir d'aquest divendres de demà i fins dimecres de la setmana vinent. La matrícula està organitzada d'una manera que és que cada estudiant té un dia i una hora a partir del moment en què se li obre l'automatrícula, perquè bueno, això no us ho he dit, però la matrícula la feu vosaltres, la podeu fer des de casa o des de qualsevol ordinador amb connexió a internet. Llavors, aquestes citacions de matrícula, que són l'horari a partir del moment en què se us activa l'automatrícula perquè la pugueu fer, està organitzat de manera que començaríem a obrir-les el dia 12 per la gent de pedagogia del itinerari simultani d'infantil i primària, d'educació primària en anglès i educació social. El dia 15 començarien a obrir-se les cites de matrícula d'educació primària, que s'allargarien fins al dia 16, i el dia 16 es començarien a obrir les citacions d'educació infantil. Ja us dic que això només per les persones que han obtingut la plaça en aquests estudis, en aquesta primera assignació i que aquesta plaça era la seva primera preferència en la preinscripció. La matrícula s'obre a partir del moment aquest en què us posarà la citació, que la podeu consultar a la pàgina web, i es tanca per tothom el dia 17 a les 2 del migdia. És a dir, a partir del moment en què se us obre la matrícula, teniu fins al 17 a les 2 per fer-la. Vale? No vol dir que en el moment en què se us obre l'hagueu de fer o que tingueu una estona per fer-la. És a dir, teniu fins al 17 a les 2 per fer-la. Aleshores, les persones que potser algú s'ha connectat ja a la sessió d'avui que no heu obtingut plaça en la vostra primera preferència. Aquí teniu ara mateix dues opcions. La primera opció seria sol·licitar l'assignació definitiva. Aquesta opció la teniu al portal d'accés a la universitat, al portal en el que heu fet la preinscripció universitària, i implica que aquella preferència que us han assignat la plaça, és a dir, entre la segona i la vuitena, l'accepteu com a primera preferència, és a dir, accepteu que aquesta sigui la vostra plaça i ja us la quedeu i no opteu a cap reassignació posterior. Si marqueu aquesta opció d'assignació definitiva, la matrícula us convocarem a matrícula el dia 17. Vale? Ara us ho explicaré en la següent diapositiva. Però també podeu no fer aquest tràmit d'assignació definitiva i esperar a la segona assignació, que serà el 20 i algo de juliol, ara no recordo el dia exacte. Llavors, en aquella segona assignació poden passar dues coses. Que mantingueu la plaça que ja teníeu ara, la vostra segona, tercera, quarta, la preferència que sigui, o que hagueu millorat i hagueu obtingut o sigui, una plaça en una de les vostres preferències anteriors. Vale? En aquest moment, en el moment en què teniu la segona assignació, tant si manteniu la plaça que ja teníeu ara la primera, com si heu millorat de posició i, per tant, heu aconseguit una altra plaça, us haureu de matricular per mantenir aquesta plaça.
Vale? I aleshores el que podeu fer després, si voleu, és, malgrat que us matriculeu a la plaça que us toqui, podeu demanar a mantenir-vos en el procés de reassignacions, per si en algun moment queda una plaça vacant en alguna de les vostres preferències millors, doncs que us donin l'opció d'anul·lar la matrícula on l'haveu fet i millorar i matricular-vos en aquella preferència millor per vosaltres. Vale? Aleshores, les persones que demaneu l'assignació definitiva entre avui i el dia que us donen com a màxim per fer-ho, us matricularíeu el dia 17. Llavors, el dia 16 nosaltres publicarem un llistat, igual que els que hem publicat ahir per la matrícula d'entre el 12 i el 16, doncs publicarem un llistat amb les persones que heu tingut, que heu optat aquesta assignació definitiva amb l'hora en què us heu de matricular. Les persones que us espereu a la segona assignació i, per tant, espereu a optar a reassignacions. Aquestes persones us matriculareu entre el 23 i el 25. Vale? El dia 22 segurament publicarem el llistat amb les hores de matrícula també. Aleshores, és important que tingueu en compte que si no us matriculeu en el termini que teniu, en el termini màxim que teniu, en funció de quina ha estat la vostra assignació, perdeu la plaça assignada. És a dir, les persones que us han donat plaça en la vostra primera preferència. Teniu per matricular-vos a partir del moment en què hem publicat el llistat que se us obre l'automatrícula i fins al dia 17 a les 2 del migdia. Si no us matriculeu en aquest període, vosaltres ja no teniu opció a reassignacions perquè us han donat la vostra primera preferència. Per tant, si no us heu matriculat, aquesta plaça ja l'heu perduda. Persones que us han donat entre la segona preferència i la vuitena. Si feu el tràmit d'assignació definitiva, el dia 17 us haureu de matricular abans de les dues. Si no ho feu, perdeu la plaça perquè ja no teniu opció a reassignacions perquè heu renunciat a les reassignacions. Si no demaneu l'assignació definitiva i us espereu a una possible reassignació, quan surti el llistat de la segona assignació, haureu de matricular-vos entre el 23 i el 25 i, si no ho feu, perdeu la plaça. I us heu de matricular entre el 23 i el 25 fins i tot encara que demaneu estar inclosos en possibles reassignacions posteriors. Vale? Perquè si en aquestes possibles reassignacions posteriors no se us reassigna cap altra plaça, la que us han donat en la segona assignació la perdríeu. Vale? I us quedaríeu sense cap plaça. Si després, en el torn de preguntes, algú té dubtes sobre aquest procediment, en parlem amb més calma, però és important que ho tingueu clar. Perquè perdre la plaça vol dir que ja no us podreu matricular aquest any en aquesta facultat. Eh? Podríeu després optar a la preinscripció de setembre, però ja sabeu que aquí a la facultat al setembre no tenim places. Els tràmits que heu de fer abans de matricular. Vale? Bueno, en primer lloc, les persones del grau d'infantil i de grau d'educació primària, teniu l'opció de dir quina és la vostra preferència de torn. Vale? Hi ha un procediment que està publicat a la pàgina web, la majoria ja l'heu vist perquè de fet ja ens han arribat moltes sol·licituds, en el que podeu omplir un formulari online dient si preferiu el torn de matí o el torn de tarda. Vale? Aleshores, tindran prioritat en l'assignació del torn les persones que estiguin en un dels supòsits que la facultat en el seu moment va aprovar per donar prioritat a aquesta preferència de torn, que són tenir un contracte de treball de mínim 20 hores a la setmana o bé tenir una discapacitat, espereu que us ho miro. Un segon, eh? Sí, és a dir, tenir una situació de salut que recomani que feu un determinat horari per a aquestes qüestions. En aquest cas, hauríeu de presentar un informe mèdic que digués que aquesta és la vostra situació. O bé que sigueu esportistes d'alt rendiment, és a dir, que estigueu inscrits en el DOC o en el BOE com a tals. O bé que hagueu estat víctima o que tingueu reconeguda la condició de víctima de violència masclista. En aquest cas, també ho podeu certificar i, per tant, tindríeu prioritat en l'elecció del torn. O bé que tingueu persones al vostre càrrec, persones dependents. Això és o que bé que teniu fills o filles, vosaltres els propis estudiants, o bé que tingueu reconeguda la condició de persona que té a càrrec una persona dependent per part de serveis socials. Vale? Aquestes serien les situacions en les que tindríeu prioritat. La resta de persones s'assignarà el torn en principi, a partir de la lletra B baixa, que és la que va sortir en el sorteig d'aquest any,
i sempre es donarà prioritat a les persones que feu la sol·licitud de torn. A veure si m'explico, és a dir, primer assignarem les places a les persones que han acreditat alguna de les circumstàncies en les que es dona prioritat. Després començarem a assignar places a les persones que han omplert el formulari dient que prefereixen un torn determinat ordenats a partir de la lletra B baixa i fins que s'acabin les places d'algun dels torns. Llavors ja assignarem a tota la resta el torn que quedi vacant, que serà, ja us ho avanço, a la tarda, vale? Que és el que normalment té menys demanda. Llavors, per fer la sol·licitud de torn teniu fins demà a les 12 del migdia. Vale? És important que ho feu en aquest termini perquè, si no, se us assignarà el torn que tingui places vacants, que, com ja us ho he dit, és el torn de tarda. Llavors, altres tràmits que heu de fer abans de fer l'automatrícula. En principi, ens heu de fer arribar la documentació de que teniu dret a algun tipus de gratuïtat o descompte en la matrícula. Aquestes gratuïtats que s'apliquen a la matrícula són la matrícula d'honor de batxillerat. En aquest cas, si heu tingut aquesta matrícula d'honor o batxillerat en un institut de Catalunya, no cal que ho porteu ni que ens ho envieu, perquè això ja ens consta. Però la matrícula d'honor del cicle formatiu de grau superior també us dona dret al primer any de matrícula de crèdits de matrícula gratuïts, però aquesta sí que no la tenim i, per tant, ens l'heu d'enviar per correu electrònic o mitjançant el formulari online de documentació que teniu a l'apartat de matrícula de la pàgina web. El títol de família nombrosa, el mateix. Si és família nombrosa de Catalunya, és a dir, d'aquí de la Generalitat de Catalunya, i el veu presentar per tenir el descompte en la preinscripció universitària, en aquest cas no cal que ens el feu arribar, perquè ja ens consta. A la resta de persones ens el podeu enviar també o bé per correu o bé pel formulari online. La discapacitat. Si teniu un grau del 33% o més de discapacitat, teniu el 100% de gratuïtat en les taxes, en els preus públics de matrícula, i en aquest cas ens heu de fer arribar o bé el certificat o bé la targeta de que us acredita que teniu reconegut aquest nivell. Llavors, això també per correu o formulari. Si heu estat víctimes d'actes terroristes, també teniu dret a gratuïtat. També ens hauríeu de fer arribar la resolució administrativa que ho acrediti. O si sou víctimes de violència masclista en l'àmbit de la parella o fills o filles d'una persona víctima de violència masclista en l'àmbit de la parella. Vale? En aquest cas, també teniu el 100% de descompte de la majoria de taxes de la matrícula. També ens heu de fer arribar algun dels documents que tenim a la web i que acrediten aquesta condició. Un petit incís, el decret de preus estableix aquesta gratuïtat quan és violència masclista dins de l'àmbit de la parella. Vale? Fora de l'àmbit de la parella no està recollit en aquest decret de preus, però la universitat té un ajut als estudis per persones que han patit aquesta violència fora de l'àmbit de la parella. Llavors, si algú està en aquesta situació, tot i que no podrà acreditar la condició per tenir el 100% de descompte en el dia de la matrícula, sí que després podeu tramitar la sol·licitud d'aquest ajut que és propi de la universitat i que el trobareu si aneu a la pàgina de matrícula, allà on teniu recollides totes les beques i ajuts per estudis. Aleshores, una altra qüestió que heu de tenir en compte abans de fer l'automatrícula i és totes aquelles persones que veniu amb estudis de grau iniciats o finalitzats prèviament. Aquí poden donar-se dues situacions diferents. Que aquests estudis de grau els hagueu iniciat o finalitzat aquí a la Facultat de Ciències de l'Educació. Si és així, en principi no us podreu automatricular el dia que teniu previst en el llistat que publiquem o que hem publicat o que publicarem. Aleshores, el que heu de fer és una reserva de plaça mitjançant una sol·licitud de reconeixement de crèdits. Aleshores, el que farem és tramitar aquest reconeixement de crèdits d'aquelles coses que tingueu superades en aquests altres estudis de la facultat. Un cop tinguem resolt aquest reconeixement, us citarem, us direm, doncs, de tal dia a tal hora podràs fer l'automatrícula. Vale? Per tant, el primer va aquesta sol·licitud de reconeixement que s'entén que és la reserva de plaça. Quan això estigui resolt, us avisem i llavors podeu fer l'automatrícula. És molt important que aquesta reserva de places, és a dir, aquesta sol·licitud de reconeixement, la feu abans del dia 17 a les 2 de la tarda, perquè en el cas de que no ens consti que heu fet aquesta sol·licitud, entendrem que heu renunciat finalment a la plaça i es reassignarà una altra persona. Per tant, tot i que no us podeu automatricular, és important que ens feu arribar aquesta sol·licitud de reconeixement abans del dia que s'acaba l'automatrícula d'aquest primer període, és a dir, el dia 17 a les 2 del migdia.
Si heu començat o finalitzat estudis de grau universitari en una altra facultat o universitat. En aquest cas heu de fer l'automatrícula el dia que us toqui, el dia que s'haurà assignat en els llistats publicats. Aleshores, un cop matriculats o matriculades, podreu demanar el reconeixement de crèdits, perquè potser dels estudis que heu fet alguna cosa es pot reconèixer, i en el moment en què resolguem aquest reconeixement, que ja us avanço que serà al setembre, si alguna de les assignatures que se us reconeix és de les que heu matriculat, doncs farem una modificació de matrícula i la podreu substituir per una de segon, o la podreu substituir, o simplement podreu reduir crèdits, o el que vulgueu. Això ja en parlarem en cada cas en el moment que tinguem la resolució feta. Després, en relació als tràmits de beques previs a la matrícula. Hi ha diversos tipus de beques. Les més importants són la del Ministeri d'Educació, que és la beca de caràcter general per a estudiants d'estudis postobligatoris, que va obrir la seva convocatòria entre el mes de març i els principis del mes de maig. Per tant, entenc que tothom que li interessés demanar aquesta beca ja ho ha fet a través de la web del Ministeri i podeu fer el seguiment de l'estat de la beca a l'oficina virtual de tràmits de la GAUR. Per aquesta beca, en el cas que us la donin, inclou els crèdits matriculats per primera vegada. Vale? I després, en funció de la vostra situació, pot incloure altres components de beca relatius al nivell de renda familiar, al transport, a altres qüestions d'excel·lència acadèmica, etc. Per tant, això, si voleu mirar a la convocatòria del Ministeri, teniu tota la informació. És important aquí que tingueu en compte que aquesta beca, com que ja està tancada i es va tancar la sol·licitud abans de que tinguéssiu assignada la plaça als estudis, per tant, pot ser que algú en principi comptés en fer, o sigui, posés en la sol·licitud de la beca que faria uns estudis que finalment no són els que faran. El mes de setembre s'obre un formulari a la mateixa web de la convocatòria de la beca per corregir les dades, és a dir, per modificar tot allò que no correspon finalment al que havíeu dit inicialment, que seria doncs, bàsicament la universitat i el grau que esteu estudiant. Per tant, si us trobeu en aquesta situació, compteu que el mes de setembre haureu d'entrar a la beca per fer aquesta rectificació. Vale? Llavors, és important que tingueu en compte, i això sobretot per persones que estareu pendents de reconeixement de crèdits, etc., que la beca del Ministeri i la beca de caràcter general diferencia entre una matrícula parcial i una matrícula completa. El Ministeri i la convocatòria de la beca consideren matrícula completa a l'estudiant que té matriculats i està cursant 60 crèdits o més. I qualsevol cosa per sota dels 60 crèdits és una matrícula parcial i com a mínim n'ha de tenir 30. És a dir, entre 30 i 59 estaríem parlant d'una matrícula parcial i a partir de 60 seria una matrícula completa. I és important que tingueu en compte les persones que heu sol·licitat la beca que els components que la beca pot arribar a incloure canvien en funció de si la matrícula és completa o parcial. I això, bàsicament, el que vol dir és que amb una matrícula parcial hi ha tota una sèrie de components de la beca als que ja no teniu opció no teniu opció a aconseguir. Per tant, és important que les persones que acabeu reconeixent crèdits o que finalment cursareu menys de 60 crèdits us informeu bé de quines són les conseqüències en la beca, tant de cara a la beca d'aquest any com de cara als requisits acadèmics que se us demanaran al curs vinent si aquest any feu menys de 60 crèdits. Vale? Però també, si després en el torn de preguntes algú vol que aclarim algun dubte, no hi ha cap problema, ho parlem amb més detall. Llavors, en el moment de la matrícula podeu escollir l'opció de matricular-vos com a persones becàries, sí, sempre i quan compliu els requisits acadèmics, és a dir, en aquest cas vol dir que matriculeu el mínim de crèdits, etcètera, i que tingueu feta la sol·licitud a la beca en el període en què va estar oberta, és a dir, entre març i maig d'aquest 2024. Si compliu amb aquests dos requisits, en principi, quan entreu a la pantalla de dades econòmiques de la matrícula, podreu seleccionar l'opció de beca règim general mobilitat. Llavors, si seleccioneu aquesta opció, inicialment la universitat no us cobrarà tots aquells components de la matrícula que estarien inclosos a la beca en el cas de que us la concedissin. Per tant, només pagaríeu les taxes administratives, que és allò que no està inclòs a la beca. Després, quan surti la primera proposta de resolució de la beca, en el cas que us la concedeixin, si us heu matriculat com a persones becàries, doncs ja quedaria el tema liquidat. En el cas de que us la deneguessin, se us cobraria en aquell moment, en un únic termini, tot l'import dels crèdits matriculats. Vale?
Això serà en el moment en què surti la denegació, tot i que normalment aquest cobrament es faria cap a mitjans de desembre. A la inversa, les persones que no us matriculeu en condició de becàries o becaris i que després no us concedeixin la beca, com que ja haureu pagat la matrícula, doncs ja no us afectaria en res. Si després us acabessin donant la matrícula i inicialment no ho heu informat a la... O sigui, si us acabessin donant la beca i a la matrícula no ho heu posat i per tant l'heu pagat, us tornarien els diners de la matrícula que estiguessin inclosos a la beca. Llavors, aquesta seria la primera gran beca, que és la beca del Ministeri, la beca de règim general. Després hi ha una beca, que és la beca Equitat, que és una beca de la Generalitat de Catalunya, que en realitat el que és una reducció de l'import que heu de pagar per crèdits, que pot arribar a ser del 80% en funció del tram de renda familiar. Llavors, aquesta sol·licitud segurament la podreu fer a partir del mes de setembre. Heu d'estar al tanto. No té requisits acadèmics com la beca del Ministeri, però només la podeu demanar si no teniu un títol de grau oficial previ i només s'aplica als crèdits matriculats per primera vegada. Per tant, ara en principi a primer curs seria tots, però a partir de segon, si heu de repetir alguna assignatura, aquestes no s'aplicarien. Vale? Vale, més o menys el preu de la matrícula aquest any quin és? Doncs el mateix de l'any passat, no s'han modificat els preus. El crèdit en primera matrícula val 17,69 euros. Si teniu beca, això diguem-ne no ho hauríeu de pagar. O si teniu algun tipus de gratuïtat o descompte, aquest import estaria afectat per la bonificació, sigui del 50%, sigui del 100%. Les persones que reconegueu crèdits, doncs la incorporació d'aquests crèdits en l'expedient tenen un preu de 3,54 cada crèdit. Vale? Això no està cobert per la beca, però sí que se li aplicarien les bonificacions de família nombrosa, discapacitat, etc. Després hi ha una sèrie de taxes administratives, que aquestes s'apliquen a tothom de diferent manera. La gestió de l'expedient acadèmic, que són en 69,80, que les persones becàries també la paguen, però sí que està sotmesa a bonificació en el cas de que tingueu l'acreditació corresponent. Serveis específics i de suport a l'aprenentatge són 70 euros. Aquesta la paga tothom, tant si teniu gratuïtat com si teniu beca. Tothom ha de pagar aquesta taxa. I després hi ha dues assegurances, una obligatòria que la pagareu automàticament totes les persones menors de 28 anys, que és 1,12 euros, i una assegurança complementària que és optativa per les persones que no fareu pràctiques d'aquest curs. Per tant, aquesta la podreu seleccionar o la podeu desmarcar en el moment de fer la matrícula, però les persones d'educació infantil que fareu el practicum aquest any l'haureu de contractar obligatòriament. Vale? Són 4,86 euros per tot l'any. Vale, llavors, abans de la matrícula, abans de matricular-vos i de cara a la darrera decisió que prendreu, heu de tenir clar algunes normes de permanència de la universitat. Vale? Això és important que ho sapigueu ja d'entrada. Després, en alguns moments al llarg dels vostres estudis, potser us ho haurem de recordar, però és important que abans de matricular-vos tingueu clar quines són les condicions amb les que ho feu. El règim de permanència actual de la universitat estableix uns crèdits de matrícula mínims i màxims. El primer any que us matriculeu, estableix primer que hi ha dos règims de dedicació diferents a la universitat, un règim de dedicació completa i un règim de dedicació parcial. En dedicació completa, el primer any heu de matricular com a mínim 60 crèdits. Si matriculeu tot el primer curs, ja seria això. Si voleu fer la dedicació a temps parcial, us obliga a matricular el primer any un mínim de 30 crèdits, vale? Per tant, la meitat dels crèdits d'un curs. A partir del segon any que us matriculeu, en dedicació completa, podríeu matricular entre 42 mínim i 78 màxim, i si feu dedicació parcial, entre 24 com a mínim i 42 com a màxim, vale? Aquests serien els crèdits que heu de matricular a cada curs. I el que és important són els anys de permanència, és a dir, a partir de la primera matrícula que feu en aquests estudis a la UAB, teniu un màxim d'anys per acabar els estudis. I aquests anys compten tant si us matriculeu com si no. És a dir, si feu dedicació completa serien 7 anys i si feu dedicació parcial serien 11. És a dir, per cada any en dedicació parcial se suma un crèdit, un any més als 7 inicials fins a un màxim d'11.
Llavors, és important que tingueu en compte que si aquest any us matriculeu, començarien a comptar aquests 7 o 11 anys i que serien els anys màxims que tindríeu per acabar. Si feu 2 anys després no us matriculeu, seguirien comptant els anys. ¿Vale? Per tant, tingueu això clar de cara a planificar, diguem-ne, la finalització dels estudis. I després, una altra cosa important que heu de tenir en compte és que teniu 3 matrícules ordinàries per assignatura. És a dir, teniu la possibilitat de fer una assignatura 3 vegades i la universitat us permet demanar una matrícula extraordinària. És a dir, si a la tercera vegada que matriculeu una assignatura no la supereu, podeu demanar una extraordinària, que és la quarta. Si esgoteu els anys de permanència o esgoteu les matrícules per assignatura, en aquest cas l'extraordinària, no podríeu continuar amb els estudis. ¿Vale? Per tant, això ho heu de tenir molt clar des del principi. I també és important que tingueu en compte que els 2 primers anys que us matriculeu a la universitat, o sigui, finalitzat el segon any de matrícula, haureu de tenir superats un mínim de 30 crèdits, ¿vale? Entre 2 anys. És a dir, no cada any, sinó al final de del segon any matriculat a la UAB, en el vostre expedient hi ha d'haver 30 crèdits superats. Si no, també hauríeu d'abandonar els estudis. Fins aquí les coses a tenir en compte abans de matricular-vos. Ara passem a alguns aclariments o algunes qüestions de la pròpia dinàmica de l'automatrícula. Vale? Teniu un manual penjat a la web per si us el voleu mirar. Per tant, és interessant que hi feu un cop d'ull abans de ficar-vos en l'aplicació informàtica. Però el primer pas que haureu de fer és aconseguir un NIU i una paraula de part. Vale? Això també teniu l'enllaç a la pàgina web. Les persones que ja heu fet estudis de l'autònoma ja el teniu, per tant, aquests no haureu de fer aquest pas, diguem-ne, de l'automatrícula, però totes les persones que no heu estat mai estudiants de la UAB haureu de fer primer aquest pas per aconseguir el NIU i la contrasenya. Aquest NIU i aquesta paraula de pas, a part de per fer la matrícula, us servirà per accedir al campus virtual, per accedir al correu electrònic de la UAB, etc etc. El número de la Seguretat Social és un camp que us apareixerà a l'automatrícula. Llavors, aquí un parell d'aclariments. És un camp que ara d'entrada no és obligatori, és a dir, si algú no sap ara mateix quin és el seu número de la Seguretat Social, el pot deixar en blanc, però és un número que en el moment en què feu pràctiques acadèmiques en centres haureu de tenir. Per tant, totes les persones que ja tingueu el número de la Seguretat Social i el sapigueu, el podeu posar quan feu la matrícula, ha de ser sobretot el número de Seguretat Social de l'estudiant. Eh? Aquí el dels pares no serveix. I en el cas que no el sapigueu o encara no el tingueu, ho deixeu en blanc. Però sí que és interessant que les persones, sobretot d'educació infantil, que aquest any haureu de fer un pràcticum, comenceu a gestionar aquest número si no us l'han generat mai perquè no heu treballat mai o si no el sabeu. I és anant a la seu electrònica de la Seguretat Social i fent el tràmit per aconseguir aquest número. Llavors, si quan us matriculeu no el sabeu, el deixeu en blanc, però després, més endavant, us el demanarem perquè l'haurem de tenir per donar-vos data a la Seguretat Social per fer les pràctiques que suposo que heu sentit a parlar des d'aquest gener del 2024 és obligatori. O sigui, tots els estudiants en pràctiques cotitzen a la Seguretat Social. En el moment de fer la matrícula també us apareixerà un avís les persones que feu pràctiques, en aquest cas els d'educació infantil i a la resta a partir de segon o a partir de tercer curs, dient que segons la normativa de protecció de la infància i l'adolescència, per poder fer pràctiques en un centre on hi ha menors, heu de presentar un certificat negatiu del registre de delinqüents sexuals. Això és un recordatori que després segurament us tornaran a dir en el moment en què comenceu a fer tot el procés del pràcticum. Però és important que ho tingueu en compte per començar a fer aquest tràmit, perquè no podreu començar les pràctiques a les escoles si no teniu aquest certificat. És un certificat que la universitat no heu de portar, per tant, que ningú no ens l'enviï ni ens el porti, nosaltres no el necessitem, és un recordatori de que l'haureu de portar al centre, a l'escola en la que fareu les pràctiques. Per tant, aquest any afectarà els estudiants d'educació infantil perquè la resta, a primer, no teniu pràctiques. Com es paga la matrícula? Doncs hi ha, en principi, 3 maneres. Un segon, eh? I la forma de pagament és la domiciliació bancària, per tant, en el moment de fer la matrícula haureu de tenir a mà un número de compte bancari. Però, un cop dit que es paga per domiciliació bancària, teniu 3 possibilitats. La primera seria pagant-ho tot de cop. ¿Vale? Aquest pagament únic serà obligatori per a les persones que només pagueu les taxes, és a dir, totes les persones que us matriculeu com a becàries
o que teniu gratuïtat a la matrícula. Vale? Això és, o les persones que ho decidiu podeu pagar la matrícula en un únic pagament, tot l'import una única vegada i es farà ara al mes de juliol. En funció del dia que us automatriculeu, doncs 2, 3, 4 dies després se us passa el càrrec pel número de compte que poseu. Podeu escollir fraccionar el pagament les persones que pagueu la matrícula, és a dir, que no teniu gratuïtat o que no us matriculeu com a becaris. I aquest fraccionament es fa en 3 terminis, que el primer també seria ara el mes de juliol, el segon és el 15 de novembre i el tercer és el 20 de desembre. Aquest fraccionament no té cap càrrec addicional, és a dir, és l'import de la matrícula, que en lloc de pagar-lo en una vegada, el pagueu en 3 i ja està. I després teniu una opció, que és el préstec a Agaur, però això és important que ningú confongui això amb una beca o amb un ajut, això és un préstec bancari. És un préstec que es gestiona a través d'aquesta agència de la Generalitat, que és l'Agaur, que és una agència que porta tot el tema d'ajuts als estudis i a la recerca. I el que faríeu, o sigui, l'Agaur faria de mediador entre vosaltres i l'entitat financera per acabar contractant aquest préstec i pagar aquest préstec en mensualitats. Si a algú li interessa demanar o sigui, aquesta forma de pagament, abans de fer la matrícula informeu-vos de les condicions del préstec, vale? Perquè això doncs, té una sèrie de condicions, hi ha una sèrie de conseqüències d'impagament d'un rebut, etc., que és important que conegueu abans d'escollir aquesta opció. I, sobretot, que ningú confongui aquest préstec amb una beca, perquè, de vegades, Agaur és aquesta agència que porta moltes coses, la beca Equitat també la porta l'Agaur, la beca al Ministeri hi ha una part de la gestió aquí a Catalunya que també la porta l'Agaur, però en aquest cas estem parlant d'un préstec, vale? És un préstec que es diu Agaur perquè es fa a través d'aquesta agència, però no és un ajut ni una beca per estudiar. Llavors, a la matrícula també us demanarà si voleu col·laborar amb la Fundació Autònoma Solidària amb un import de 18 euros. Aquí haureu de contestar si sí o si no. Si poseu que sí, sapigueu que aquests diners van als projectes que porta aquesta fundació de la UAB i que podeu consultar a la seva pàgina web. I després també, com us avançava abans, hi ha tot un tema d'assegurances que heu de marcar o no en el moment de fer la matrícula. Com us deia, hi ha una assegurança obligatòria, que és 1,12 € que paguen totes les persones menors de 28 anys. Aquesta s'aplica automàticament, no l'heu de marcar. I després hi ha dues assegurances complementàries, una que seria obligatòria pels estudiants que fareu pràctiques aquest curs que ve, per tant, tots els d'infantil segurament, i la resta la podeu seleccionar o no si us interessa. I després hi ha una altra assegurança que us apareixerà a l'automatrícula, que aquest any no l'heu de marcar ningú, perquè és una assegurança complementària de mobilitat que està pensada per persones que estaran d'intercanvis a l'estranger durant el curs vinent. Com que no és el vostre cas, perquè primer no feu estades de mobilitat internacional, doncs al moment no l'heu de marcar. Si algú a tercer o a quart fa un intercanvi, bueno, algú no, segur que hi haurà algú que ho farà, doncs en aquell moment ja pagareu aquesta assegurança, però ara primer no l'heu de marcar. Fins aquí més o menys alguns aclariments de coses que us trobareu en el procés de la matrícula. Un cop acabeu de fer la matrícula, què us quedarà per fer? Doncs una part seria portar la gestió acadèmica o enviar-nos la documentació de la matrícula. Quina és aquesta documentació? Doncs la documentació d'identitat és obligatòria per persones que no tinguin nacionalitat espanyola, és a dir, tots els estudiants que tingueu nacionalitat espanyola no cal que porteu res. Persones de nacionalitat de països de la Unió Europea. Caldrà que porteu el passaport o un document que tingui el NIE, vale? És a dir, si en el vostre passaport apareix el NIE o teniu el document del NIE, cal que porteu aquest document. Persones estrangeres no comunitàries, doncs la targeta d'identificació d'estranger que segurament si esteu aquí fa temps doncs ja la teniu i si l'esteu tramitant ara doncs teniu 3 mesos per portar-la, tant la targeta com la resolució de que l'esteu tramitant. Després, en quant a la documentació d'accés, totes les persones que heu fet les PAU a Catalunya, no cal que porteu res. Persones que heu fet les PAU fora de Catalunya, caldrà que porteu o ens envieu per correu la sol·licitud que heu demanat el trasllat d'expedient de les proves a la universitat on l'heu fet. Després, persones que teniu una titulació universitària prèvia. Si aquesta titulació l'heu cursat a la UAB, no cal que porteu res. Si l'heu cursat fora de la UAB, sí que caldria una còpia del vostre títol.
I les persones que heu iniciat estudis de primària o d'infantil en una altra universitat i que heu entrat aquí a la UAB a fer els mateixos estudis, és a dir, una persona que ha començat el grau d'educació primària en una altra universitat i ara ha accedit per acabar aquest grau aquí a la UAB o que ha començat infantil en un altre lloc i que vindrà a fer infantil a la UAB, és necessari que sol·liciteu a la vostra universitat el trasllat expedient. Vale? És molt important perquè aquests estudis són uns estudis que tenen unes directrius perquè són estudis habilitadors professionalment i, per tant, no podeu tenir dos expedients oberts en els mateixos estudis, en els estudis aquests habilitadors, en dues universitats. Per tant, totes aquestes persones han de tramitar el trasllat expedient a la universitat on va començar aquests estudis. Pel que fa a la documentació de gratuïtat, que us comentava abans que ens heu d'avançar abans de la matrícula, fins al 5 de novembre us podeu fer arribar l'original. Vale? En aquests casos, tots els que ja us hem dit que són títols de família nombrosa de Catalunya, que us hem dit que no cal que els envieu abans de la matrícula, tampoc els que els porteu després, perquè tenim accés a aquesta informació, però a persones que teniu títol de família nombrosa d'altres comunitats autònomes o la documentació acreditativa de la discapacitat, tot això sí que és necessari que ens feu arribar a original o còpia compulsada aquí a la gestió acadèmica. Si és l'original, doncs venint a la finestreta. Si teniu una còpia digital, ens la podeu fer arribar per correu electrònic. I després, totes les persones que pagueu la matrícula en domiciliació bancària, que serà tothom, bàsicament, a primer de grau, ens heu de fer arribar aquest ordre CEPA de domiciliació, és a dir, aquell document que autoritza la universitat a cobrar-vos els càrrecs domiciliats. Aquest document, quan feu l'automatrícula, veureu que quan acabeu l'automatrícula se us haurà generat amb totes les dades posades del titular del compte, el número de compte, etc. Només cal que l'imprimiu, que el signi la persona titular del compte bancari, l'escanegeu o li feu una foto i ens l'envieu, o bé mitjançant el formulari que teniu a la web o bé mitjançant el correu electrònic. Un cop matriculades i matriculats, després teniu dos períodes en el curs per modificar la matrícula. Ara, un primer termini, que és entre el 16 de setembre i el 4 d'octubre, en el que es permeten, o sigui, podeu sol·licitar canvis, ampliacions o anul·lacions d'assignatures. I després hi ha un segon termini, al febrer, que només permet canvis i anul·lacions d'assignatures al segon quadrimestre. És a dir, aquí no es permeten ampliacions de matrícula i els canvis i anul·lacions han de ser d'assignatures que només s'imparteixin al segon quadrimestre. O sigui, no inclouria ni anuals ni assignatures del primer semestre perquè, de fet, ja estarien qualificades i tot. Aquestes modificacions tenen una taxa, se'ls aplica una taxa de 27 en 27 euros i s'aplica un cop l'any, és a dir, aquesta taxa la pagueu en la primera modificació que feu i després ja totes les modificacions que es puguin fer posteriorment durant el curs acadèmic estarien incloses en aquesta taxa. Igualment, si voleu anul·lar la matrícula, teniu de límit fins al 4 de novembre del 2024. Tant la reducció de crèdits de les modificacions com l'anul·lació de matrícula no implica la devolució de l'import ni l'exempció del pagament de l'import dels crèdits que anul·leu, amb algunes excepcions. És a dir, si és per causes imputables a la universitat, posem per cas que una assignatura no es fa doncs, i l'heu d'anul·lar perquè no es fa, en aquest cas se us tornarien els diners, o bé, en el cas de l'anul·lació total de la matrícula, si l'anul·lació està motivada perquè us han reassignat a uns altres estudis en el procés de reassignació de la preinscripció universitària. Vale? És a dir, si ara, per exemple, us matriculeu, ara no, a finals de juliol, a la segona preferència, i al mes de setembre l'oficina d'accés a la universitat us informa que us han reassignat i que teniu opció a matricular-vos a la vostra primera preferència, haureu de venir aquí a anul·lar la matrícula per reassignació i en aquest cas sí que se'ls tornarien els diners dels crèdits matriculats. I una última informació en relació als pagaments de la matrícula. Què passa si algun dels rebuts bancaris ve retornat a la universitat? En principi, la part acadèmica no es veuria afectada. Perdoneu, se m'ha dit això. Perdona. Està cansada ja la presentació i ha volgut marxar. Exacte. A veure...
Queda poc, ja. Ja estem, ja Tranquils. estem. Sí. Queda molt poquet. No patiu. Vale, sí, doncs si ve retornat un rebut, en principi el que passaria en aquell moment és que el vostre expedient passaria a quedar bloquejat per qualsevol tràmit administratiu fins que paguéssiu aquest import pendent. Vale? Aquest import pendent ja no es torna a domiciliar i, per tant, heu de posar-vos en contacte amb la gestió acadèmica per veure com el pagueu. Vale? El podeu pagar o venint aquí amb targeta de crèdit o per una transferència bancària, etc. El que heu de tenir clar és que aquest import té un recàrrec a partir del moment en què ve retornat. Vale? En els 3 primers mesos, aquest recàrrec és del 7,6%, entre 3 i 6 mesos seria un 11,6% i a partir de 6 mesos seria un 15,6%. Vale? Llavors, un cop pagueu això amb el recàrrec a aplicar, ja, diguem-ne, el vostre expedient, la part, diguem-ne, administrativa del vostre expedient ja tornaria a quedar desbloquejada i ja no tindria cap altre efecte. És a dir, no té cap efecte acadèmic, és a dir, no se us anul·la la matrícula, podreu seguir anant a classes, se us avalua amb normalitat, però sí que no podreu fer tràmits administratius, tipus demanar un certificat acadèmic, demanar el títol, modificar la matrícula, etc.